Bé, doncs molt bon dia. I el que anem a fer ara doncs, és donar continuïtat en aquesta segona taula de la jornada d'avui. Jo voldria començar donant les gràcies sobretot a la Fundació Catalunya Europa, al Pla Estratègic de la Regió Metropolitana de Barcelona i al Club de Roma. I voldria donar les gràcies per haver organitzat aquest acte. Molt sovint diem que hem de parlar d'alguns temes, els hem de posar, diem, en l'agenda, però això algú ho ha de fer. I, per tant, aquest algú es mereix doncs, una felicitació. I també vull donar les gràcies per haver-me convidat a mi a moderar aquesta taula. I en la línia de donar les gràcies doncs, als que han acceptat, a les alcaldesses i els alcaldes que ens acompanyen, que han acceptat doncs, de formar part d'aquesta taula. A la senyora Mireia Ingla, alcaldessa de Sant Cugat del Vallès, al senyor Xavier Fonollosa, alcalde de Martorell, al senyor Antoni Belmont, alcalde de Cornellà i vicepresident de l'àrea metropolitana de Barcelona, a la senyora Lluïsa Moret, alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, i a la senyora Olga Arnau, alcaldessa de Vilanova i la Geltrú. Moltes gràcies. I també gràcies a tots els que ens acompanyeu. Ens acompanyeu aquí a la sala del Palau Macaya o per streaming. Bé, una mica, uns minuts, no per centrar una mica el tema. Si ens fixem en el títol de la jornada d'avui, hi ha una cua final que diu i el finançament. Val? Per tant, a la taula que ens ha precedit s'ha posat de manifest que hi havia unes desigualtats i que aquestes desigualtats, en alguns casos, fins i tot s'han agreujat i que són desigualtats tant a nivell individual com a nivell territorial. I el que ens plantegem ara és veure doncs, si combatre-les doncs, és possible i fer-ho des dels governs. Aquí la bibliografia i les aportacions de la literatura econòmica ens han demostrat mil vegades que els governs tenen instruments per fer canviar les coses, que tenen instruments per aconseguir que aquestes desigualtats, doncs, si no logrem de suprimir-les, doncs, reduir-les, que les puguem escurçar. I aquests instruments són sobretot instruments per la banda dels ingressos i també per la banda de la despesa. I acabo de dir una cosa òbvia, els governs ingressen i els governs gasten. Però el que estic dient és que depèn de la manera en què ho fan, depèn de com ingressen, depèn de on obtenen els ingressos, es pot aconseguir combatre més o menys aquesta desigualtat i depèn de com gasten. Per tant, arribem a dir que si un govern aconsegueix els seus recursos de relativament més aquells que més tenen i els destina a polítiques de despesa que afavoreixen relativament més aquells que menys tenen, doncs es produirà una redistribució. I això aconsegueix disminuir les desigualtats. Bé, tot això es complica quan en un estat compost, i quan dic que es complica no ho dic amb un to pejoratiu, la complexitat és la sal de la vida, per tant, el que es tracta és de veure com gestionem aquesta complexitat que vaig a dir, que és que tot això es fa més complex en un estat compost, com el nostre, en un estat on hem decidit que tot allò que li demanem que facin els governs, en aquest cas que ajudi a disminuir les desigualtats, no ho fa un únic govern, sinó que ens ho hem repartit. Hi ha un nivell de govern central, un nivell de govern autonòmic i un nivell de govern local. Per tant, aquí també la teoria ens diu que o ens recomana que determinats instruments d'aquests que us deia per la banda de l'ingrés i de la despesa que ens ajudaran a disminuir les desigualtats és millor que estiguin a un nivell o a un altre. És a dir, que aquesta funció de redistribuir la renda i la riquesa entre els individus i els territoris d'una manera que aconsegueixi disminuir-la, doncs ens diu que potser és millor que es facin a nivells de govern que estan molt més per sobre. És a dir, que hi ha dificultat en que el nivell local de govern doncs, tingui a les seves mans aquests instruments. Ara no tindrem temps d'explicar-ho, però precisament volem aprofundir en això. Què pot fer el món local, per tant? Quins instruments té? Perquè el fet de que jo digui que potser no són els més adequats, sí que, amb els que tenen,
es pot fer. Per tant, anem a veure a nivell local, és a dir, els governs nostres locals, què poden fer per solucionar allò que hem vist en la primera de les taules. I a sobre, el nostre món local es complica encara una mica més quan no hi ha un únic govern, només hi ha els municipis, sinó que tenim municipis, tenim comarques, tenim les províncies, tenim l'àrea metropolitana i ens plantegem una regió metropolitana. Per tant, una mica repensar tot això, com hauria de ser, quins instruments d'aquests per la banda de l'ingrés, quins impostos, en el fons, haurien d'estar en mans d'aquests governs per aconseguir allò que us deia, per aconseguir que a l'obtenir aquests ingressos als governs i al gastar-los puguin contribuir a aquesta redistribució. I abans de donar-los la paraula, una mica per centrar una mica qui està en aquesta taula o qui representa en aquesta taula, i m'he permès algunes dades. Tenim a la taula un representant d'un municipi, seria el més petit, el de Martorell, 28.000 i escaig habitants, i el més gran seria, no ho he dit al començament, segurament han vist que en el programa hi havia l'alcaldessa Núria Parlon de Santa Coloma i m'havia preparat aquestes dades pensant que ella hi seria, però les he refeta. El més gran en aquest moment seria el de Sant Cugat, amb 91.000 habitants. Per tant, hi ha una diferència de mides. També hi ha una diferència, i amb això és el que voldria que ens centréssim, amb els recursos que disposen cadascun d'ells. Estic dient que els municipis de Catalunya i de l'Estat espanyol no tenen els mateixos ingressos per càpita per fer front a les despeses que han de fer front en funció del seu marc competencial. Per exemple, els que tenim aquí assentats a la taula, el que tindria menys recursos per càpita seria el de Cornellà, amb 1.000 euros, amb números rodons, em surt 1.009 euros per càpita. Han aconseguit ingressar 1.000 euros per càpita. El que en té més seria el de Sant Cugat, amb 1.562 per càpita, i els altres estaríeu entremig. D'on han obtingut aquests ingressos? D'on venen? Fonamentalment dels impostos que els paguen els seus ciutadans. En el cas de Sant Boi, que seria el percentatge més baix, un 62% d'aquests ingressos venen dels impostos, en canvi, els de Sant Cugat és el 71% d'aquests ingressos que venen dels impostos que els paguen els seus ciutadans. I la resta d'on venen? Fonamentalment de subvencions, sobretot una subvenció incondicionada que reben de l'Estat espanyol. Bé, uns estan més a prop de la gran ciutat, el que està més a prop seria el de Cornellà, el que està més lluny, el de Vilanova i la Geltrú. Tots ells, excepte dos, formen part de l'àrea metropolitana de Barcelona i, en canvi, els que no, sí que formarien part d'aquest concepte de regió metropolitana de Barcelona. I unes dades, i amb això acabaria, en relació a l'àrea metropolitana, perquè una mica també volem reflexionar sobre si els instruments que ells tenen, aquests municipis, seria millor que estiguessin no en mans dels municipis, sinó d'un govern metropolità que pogués actuar de manera que afavorís a tota la ciutadania que viu en aquesta àrea. Una mica es detectaven a la taula anterior que si els municipis fan coses diferents, els ciutadans ens movem buscant allò que s'adapta millor a les preferències que tenim. En termes fiscals, què vol dir això? Que els individus buscarem anar a viure allà on el nostre residu fiscal sigui millor, dit planament, allà on ens facin pagar menys impostos i rebem més d'aquest govern. La mobilitat, ens diuen els llibres d'Hisenda Pública, ens porta que observem concentracions de, i ho diré amb una paraula ben crua, rics en un territori i pobres en un altre. Això no és fer redistribució. Per tant, què passa quan fem això? Ens ho hem de plantejar, que determinades polítiques que segurament veurem que estan fent aquests municipis, seria millor fer-les en aquest nivell metropolità. Bé, l'àrea metropolitana que tenim actualment, el seu pressupost es mou a uns 728 milions d'euros. La suma dels pressupostos dels municipis que estan representats a la taula ja puja a uns 446, per tant, més de la meitat del que té l'àrea metropolitana.
I com ha obtingut els seus ingressos aquest govern metropolità? Doncs fonamentalment de subvencions, més de la meitat, el 52%. I qui subvenciona a l'àrea metropolitana? D'on arriben els recursos que té aquest govern metropolità? Ai las, fonamentalment de les transferències que els propis municipis li fan arribar. I d'un impost, que en diem impost metropolità, que és un recàrrec sobre l'IBI. Ja també avanço que l'IBI és la principal figura tributària que tenen tots els municipis i, per tant, amb tots ells doncs, és una figura molt important. Bé, per tant, això ja ens fa pensar. El govern metropolità es nodreix de transferències dels municipis de l'àrea. Seria interessant veure com es calculen aquestes, en funció de com es calculen. I amb què gasta l'àrea metropolitana? Doncs fonamentalment amb dos grans àmbits, amb el transport públic i el tractament dels residus. El 67% de la seva despesa se'n va cap allò. Però mirant-ho, i m'he permès doncs, fer-ho, què ha passat en els darrers anys, veig que en els últims anys l'àrea, el govern metropolità, també s'ha anat implicant amb serveis que els podríem incloure dintre del que és foment de l'ocupació i serveis socials i promoció social. I crec que això ja és un canvi. Per tant, això sí que ens permetria pensar que s'ha fet evident, això és el que jo voldria pensar des de l'acadèmia, que determinades coses és millor fer-les a nivell metropolità, i amb això avanço alguna de les meves conclusions. Bé, per tant, una mica aquest era el meu speech per començar, per centrar una mica el tema, i ara doncs, els hi passo la paraula. Hem acordat doncs, que en uns 3-5 minuts no, de una primera intervenció, una mica la pregunta, jo crec que amb aquest tema en podríem estar parlant moltíssim i que tots ells doncs, segurament doncs, ens poden aportar moltes claus, però se m'acut que la primera pregunta que els hi podríem fer és bueno, si creuen que els seus municipis o que els municipis de l'estat espanyol tenen els instruments adequats a les seves mans no, per fer polítiques redistributives, si els fan servir i doncs, quins són aquests. No? No sé si millor potser seguir l'ordre, ens han dit que pels micros, els números que estan, doncs podem seguir l'ordre tal com estem assentats i no sé si mig en broma o no, però hem acordat que jo donava les gràcies a la seva participació aquí i per tant doncs, a la Fundació i els organitzadors dels actes per no perdre temps per part d'ells d'anar repetint doncs, aquest agraïment. Per tant, vosaltres mateixos, sí, exacte, anem començant per aquest ordre. Molt bé, molt bon dia a tothom. Crec que has centrat molt bé el debat i a mi em va molt bé per començar a posar en comú el que havia pensat que m'agradaria explicar. Simplement dir que en aquests moments a la població de Sant Cugat ja han passat els 95.000, ho dic perquè les dades de l'Institut d'Estadística sempre van molt per enrere, és una ciutat que va creixent molt cada any i que en aquests moments hem passat ja els 95.000 habitants. Crec que just abans de la Covid, i ara la Covid és un punt d'inflexió que ens fa parlar de la Covid cada vegada que diem alguna cosa, perquè realment ho és, abans ho parlàvem amb els companys, ja començàvem a posar-ho a l'agenda, no? Érem conscients que segurament aquest mandat seria el mandat necessari de posar els objectius, els reptes del 2030, dels mitjans de segle, no? Que és el que ens toca fer les administracions, preparar-nos per aquest futur més immediat, preparar les nostres ciutats amb receptes que fins ara no han servit i que, per tant, han de ser noves per assumir aquest repte a mig termini, mig i llarg termini. Evidentment, el que fa la Covid és frenar, no? En certa forma, doncs la consecució dels reptes per gestionar aquest mentrestant amb tot el que ha suposat pels municipis en major o menor mesura a l'impacte de la Covid. No? Però sí que és veritat que en certa forma ens han donat la raó amb allò que continua sent indispensable, no? Aquests reptes, la crisi climàtica, no? L'emergència climàtica, l'emergència habitacional, els canvis de mobilitat, l'atenció bàsicament a les persones, posar les persones al centre per intentar resoldre aquesta crisi sanitària, aquesta crisi econòmica, social, emocional que ens ha posat al davant la Covid. Això que hauria de ser, i des del meu punt de vista, i estic convençuda que el paraigua és global de totes les ciutats en aquest moment, ens hem adonat que no totes som al mateix punt, que no totes estem preparades de la mateixa manera, perquè la Covid no ha impactat a totes les ciutats de la mateixa manera, perquè ha passat allò que passa sempre,
que la renda, el nivell socioeconòmic, les capacitats de donar atenció a aquelles persones que més ho necessiten, no està igual a totes les ciutats i que, per tant, aquelles ciutats que han hagut d'esforçar-se més, d'atendre més perquè la Covid ha impactat en major mesura, doncs han hagut de frenar o segurament hauran de frenar aquest plantejament de reptes de futur, no? Perquè no totes les persones estem al mateix punt i tampoc no totes les ciutats. I aquí ja comença a posar-se en valor aquesta segregació territorial, no? Crec que podem afirmar que totes les ciutats que representem aquí i les que no són ciutats que en els darrers 40 anys, des del principi, no, dels ajuntaments democràtics, ens hem posat totes alhora, amb algunes excepcions, però dins de la nostra ciutat som molt més homogènies, amb cohesió social, amb equipaments, amb serveis per a tothom. Totes aquestes ciutats que nosaltres representem des de dintre han fet aquesta gran feina, però quan fas la comparació amb una altra ciutat, aquí ja esdevé aquesta segregació territorial. I per això crec que aquí és imprescindible que hi hagin aquests òrgans, com en aquest cas, no, supramunicipals, com seria l'àrea metropolitana, amb aquestes, diguéssim, visions més enllà dels propis municipis, que també podria ser aquesta regió metropolitana, i continuar apostant per aquest model, perquè és un model de policèntric, de molts ajuntaments que conformem l'àrea o conformem la regió, que aquests ajuntaments tenim la capacitat de treballar de forma homogènia pel nostre territori, però alhora obrim i pugem l'objectiu, no? I jo crec que això és en comparació a moltes metròpolis europees, on a lo millor només hi ha, no, un punt que és un ajuntament, una alcaldia, i aleshores es segreguen aquests espais, aquests, no, extraradis, aquestes barriades, amb encara molt més segregació. Això no ho tenim en el model territorial que tenim aquí a Catalunya, amb aquesta àrea, amb aquesta regió metropolitana. Hem estat capaços de tenir tots aquests ajuntaments que han anat fent moltíssima feina al llarg d'aquests anys per tenir aquestes ciutats, insisteixo, de cara, molt més cohesionades, però que ara ens correspon també que aquesta cohesió traspassi les pròpies fronteres dels municipis i puguem aconseguir aquest equilibri territorial, que alhora ens permetrà també assumir globalment els reptes que jo deia de l'emergència climàtica, de l'emergència habitacional, dels canvis de mobilitat, de la cura del territori, perquè sense cap mena de dubte són reptes que són molt grans i que només, no, cada ajuntament de forma individual no ho podrà assolir. Per tant, aquest òrgan que ens ha servit per cohesionar-nos a nivell de cada municipi també ens ha de servir ara per evitar aquesta segregació entre municipis i sobretot poder afrontar aquests reptes del 2030, de mitjans de segle, que són imprescindibles i que la Covid, que per una banda potser ens l'ha frenat una mica, però per altra banda ens ha posat més en evidència que mai que això és necessari. Jo ho deixo aquí per intentar, doncs, no passar-me de temps. Moltes gràcies. Endavant. Bé, responent, molt bon dia a tothom, responent la pregunta de si podem fer polítiques redistributives, polítiques fiscals redistributives, els municipis, des dels ajuntaments, som els que menys capacitat tenim, doncs, per poder fer i aplicar aquestes polítiques. Realment, has pogut dir, una part dels impostos, l'IBI, que és un d'ells, de fet és un impost real que ens ve marcat amb una norma superior i per tant tenim poc marge de maniobra a poder fer a dintre de la pròpia administració local. El que sí que tenim com a eina, doncs, són aquestes tarifacions socials, que aquí sí que ja podem aplicar polítiques redistributives i fer-les, doncs, de més accés social i equitat a tothom, que sigui, doncs, una cosa ja realment més accessible per, doncs, per els propis impostos i taxes, per les pròpies accessos als equipaments i a serveis que podem donar, doncs, des de cada ajuntament. Una mica amb el que explicava ara la Mireia des de la Covid, el punt de sortida, o sigui, una de les obertures que se'ns ha anat donant a les administracions locals, que era poder fer servir, doncs, aquests romanents, qui en tingués, i els superàvits dels exercicis més, diguem-ne, propers al que havíem tancat, del 19 i el 20, que ja hi havia aquestes regles, doncs, més flexibles. Realment el que hem fet encara és fer més diferències a tot el territori, perquè no ens han donat cap equitat, no ens han donat cap punt de sortida igual a cap dels municipis.
doncs el municipi és el que et trobes. Abans has pogut esmentar xifres. Realment la xifra del pressupost és important, doncs, pels serveis que també tindrem la capacitat de poder donar als nostres municipis, però on és més important no és només la xifra, sinó és el que, diguem-ne, el que portàvem, no? Del que s'hereda dins de cada municipi, que aquest sí que no ha estat un punt de sortida igual i encara doncs, ha pogut fer més diferències. I com bé has comentat, doncs, la gent també fa això, on té una fiscalitat més justa, més baixa, perquè a vegades pot ser més justa, però perquè pot estar més redistribuïda, però en canvi no vol dir que sigui més justa pel contribuent. El que fan és que els estudis ens donen que de les grans ciutats marxen qui més poder adquisitiu té. I això encara impossibilita més la capacitat d'aquests municipis de poder doncs, tenir accés a aquests ingressos que realment són delegats, que després sí que tenim aquests tributs de l'Estat en el qual doncs, tots per la part de densitat de població que tenim doncs, tenim la correspondència, però sí que no la capacitat. També trobes el municipi amb una indústria, amb una activitat econòmica, per tant aquí ja hi ha uns IAEs diferents entre un municipi i un altre i no hi ha cap eina que redistribueixi entre tots aquests municipis perquè tothom el punt de sortida sigui el mateix. I aquest és el principal problema. Si ja no tenim uns impostos redistributius en quant a territori, en quant a municipis, en quant a ajuntaments i a diferents ens supramunicipals que podem tenir, menys el podem aplicar directament des del municipi a les persones, que al final és a qui ens devem. I crec que per això si em preguntes si podem fer polítiques fiscals redistributives, som els que ho tenim més complicat, però som els que ho hauríem de tenir més fàcil, perquè també som els que tenim més la necessitat real de cada municipi. Molt bé, moltes gràcies. Doncs donem el torn de paraula amb l'alcalde. Bé, bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, m'agradaria centrar una miqueta en l'àmbit del qual parlem. Estem parlant de la regió metropolitana i la regió metropolitana són 5 milions de persones dels 7 milions i mig del país. Per tant, estem parlant de 2/3 de la població de Catalunya que viu en aquest àmbit que denominem la regió metropolitana i que, a més, jo crec que té tres àmbits bastant diferenciats. Un és la pròpia ciutat, Barcelona. El segon seria la conurbació urbana que està més propera a Barcelona, que s'agrupa amb l'àrea metropolitana de Barcelona. I el tercer és el que en diem les ciutats de l'arc metropolità, que som la porta del que és la regió metropolitana cap a la Catalunya interior i cap al territori. Per tant, jo crec que és important que separem o que diferenciem bé aquests tres nivells perquè ni les necessitats, ni les oportunitats, ni els recursos són iguals en la ciutat de Barcelona que en l'àrea metropolitana que en les ciutats de l'arc metropolità. Tant l'alcaldessa de Vilanova com jo mateix, que formem part de les ciutats de l'arc metropolità, una de les qüestions que sempre hem demandat és que tinguéssim més o menys una igualtat de recursos que la resta de ciutats que formen part d'aquesta regió metropolitana, perquè, evidentment, doncs estem bastant per sota. I darrerament, sobretot en la darrera dècada, hi ha hagut com una gentrificació que en lloc de ser de barris és de ciutats que van rellençant precisament per les mermes de poder adquisitiu i per les desigualtats, van rellençant a una part important de la ciutadania cap a aquesta segona corona. Quan no tenim ni les mateixes possibilitats de transport públic ni els recursos suficients per atendre bàsicament tres coses: prestacions socials, ocupació i habitatge. Davant d'això hi ha moltes qüestions que se'ns escapen als ajuntaments. És a dir, no soc massa partidari d'augmentar la pressió fiscal, perquè sempre he dit que per redistribuir la riquesa primer has de generar riquesa. Per tant, soc més partidari de crear polítiques que afavoreixin la generació d'activitat econòmica, per tant de riquesa, per tant d'ocupació i per tant de benestar. I això, darrerament, ens costa molt en aquest país tirar endavant polítiques que serveixin per incentivar la generació d'activitat econòmica. Per tant, vagi per endavant que és important que aquelles administracions que tenen, des del meu punt de vista, les facultats per poder fer polítiques econòmiques potents, les facin. Jo crec que hi ha d'haver un gran consens de país. En segon lloc, hem parlat d'òrgans de governança. Aquesta gran regió metropolitana no té un òrgan de governança. Malgrat els tres nivells de ciutats, és a dir, Barcelona, l'àrea metropolitana i les ciutats de l'arc metropolità, crec que poden ser perfectament complementaris. És a dir, no hem de per què tenir les ciutats de l'arc amb les ciutats de l'àrea alguna mena de... Al revés, hem de fer-ho complementari perquè tota aquesta gran zona on hi viuen 5 milions de persones
tingui uns òrgans o un òrgan de governança que faci les coses amb sentit comú. I és molt important això, el sentit comú. És cert que, per altra banda, hi ha el govern del país, hi ha el govern de la Generalitat, que crec que hauria de prestar una especial dedicació a tot el que és aquesta gran regió metropolitana, aquest gran Barcelona, que en diem en el pla estratègic i que hi viuen 5 milions de persones. Per altra banda, també hem de tenir en compte que hi ha fenòmens que en aquesta gran part del país s'han accelerat en els darrers temps. El fenomen migratori. Jo soc partidari de que des de les instàncies que toqui hi hagi una regulació ordenada en origen de la migració. Perquè el migrant, quan acaba d'arribar, evidentment li hem de poder donar habitatge, li hem de poder donar unes prestacions socials i li hem de poder-li donar ocupació. Però això cada cop se'ns fa més difícil, i sobretot a les administracions públiques locals. Per tant, crec que hi ha d'haver-hi, sobretot, grans consensos al voltant de temes molt importants. La formació professional, perquè nosaltres puguem generar activitat i generar ocupació i ocupació de qualitat, tenim una gran assignatura pendent com a país, que és la formació professional. Jo estic fart de parlar amb empresaris, en aquest cas del món de l'automoció, perquè Martorell és la capital de l'automoció del país, on em diuen que costa moltíssim trobar operaris qualificats i que no els troben i que, a més, no se'n formen. I això és un problema importantíssim. I crec que per acabar amb les desigualtats hi ha moltes tecles a tocar, però n'hi ha algunes que clamen al cel i que avui crec que no ho estem fent bé com a país. I de moment ho deixaria aquí. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, alcalde Belmont. Bon dia. És complicat reflexionar sobre tot el que plantejaves, no? Molt complicat. Però és evident que en una ciutat es concreta tot, vull dir, arriba tot i allà tenim totes les oportunitats, avantatges, aprofitaments i també problemes, dificultats i situacions moltes vegades extremadament dures. Però l'Ajuntament no és l'administració que li pertoca que tingui resposta a tot. Hem de recordar que quan nosaltres anem a votar, no? I fent aquest exercici democràtic, anem a votar a governs que tenen responsabilitats sobre aquests territoris. I jo tinc una responsabilitat, i la Generalitat té una altra, i l'Estat té una altra, i per això anem a votar. El problema és que el dia següent ens oblidem. Menys en la vida municipal, que ningú s'oblida. Suposo que perquè estem tan a prop. La política de redistribució, jo no parlo de fiscalitat, parlo d'oportunitats. Nosaltres vivim en una comarca on les rendes són molt homogènies. Molt. Aquesta és la gran feina que s'ha fet durant els últims 30 anys en aquesta comarca per tots els partits d'esquerra i també governs que han hagut de transformació en polítiques, però fonamentalment d'esquerres. I s'ha donat una renda homogènea. I d'aquesta renda nosaltres hem actuat. I on hem actuat? A l'espai públic. A l'espai públic és on nosaltres podem fer les polítiques redistributives, els serveis, el creixement de la persona. La resta són polítiques que fan altres administracions. Des del punt de vista d'estímul econòmic, des del punt de vista d'activitat econòmica, des del punt de vista de sanitat, de salut, educació, mobilitat, això són altres administracions. Per tant, les polítiques redistributives que nosaltres podem fer són aquelles que afecten a les condicions de l'espai públic. I no és menor. I no és menor, com s'ha demostrat en el tema de la pandèmia, que molta gent s'ha retrobat en el seu espai públic. I per això moltes vegades tenim valoracions tan positives, perquè hi ha hagut dies que, evidentment, feien altre tipus d'usos de les ciutats i s'han trobat ara que les havien d'utilitzar i han vist el que tenien més a prop i no calia anar més enllà. No? Des del punt de vista què toca fer, el que toca fer jo crec que és, en un moment on parlem molt de redistribució o identitats, jo continuo pensant que l'única fórmula que tenim, l'única bandera que tenim, és la redistribució. Que les identitats el que fan és amagar la injustícia, amagar les desigualtats, amagar els problemes que tenim realment quan no volen utilitzar la paraula pobresa i utilitzar la paraula vulnerable per tot. No, és pobresa. Això ho continuem tenint. I l'identitat no ho resol. I tampoc el combat entre si has de ser blanc o negre, com ha passat en alguns últims episodis, no?, de la comarca, entre si és una cosa o una altra. I jo crec que les coses poden ser compatibles.
perquè necessitem redistribució, i la redistribució només és fruit del creixement, només. I el treball és fruit del creixement, la dignitat del treball en un territori com el nostre, que és ampli, majoritari i que viu molta gent. Per tant, les administracions, en aquest cas el govern local, el que sí que pot actuar, jo crec que fonamentalment, és en aquest espai públic. En la resta, les seves polítiques socials no són redistributives, són de combat, d'afectació de persones que estan en el llindar, no tan sols de la pobresa, sinó algunes vegades sense cap recurs més. Són les altres administracions que tenen que fer polítiques redistributives. I nosaltres hem de preparar també la nostra ciutat des del punt de vista del planejament urbanístic per poder captar totes les realitats que es produeixen des del punt de vista de moviments socials i nous moviments econòmics. I aquesta sí que és la feina que nosaltres hem de fer, perquè aquesta és una bona redistribució. I quan pugem l'escala metropolitana es dona només una dada que és 800 milions l'àrea metropolitana, però l'àrea metropolitana en liquidat del pressupost de l'any passat van ser 3.000 milions d'euros perquè hi gestionem. Tenim TMB, tenim empreses, tenim elements d'habitatge, per tant, són 3.000 milions d'euros que l'any passat nosaltres vam actuar per gestionar en polítiques d'habitatges, en polítiques socials, en polítiques de mobilitat, en polítiques de medi ambient i en polítiques d'actuació sobre aquesta dinàmica que parlava de transformar l'espai públic. I en aquesta escala ens ha costat molt construir una única institució. Van tenir que passar quasi un quart de segle. Ho dic perquè les coses no són ràpides. I probablement no li donem molt de valor a el que existeix en aquest moment. Per mi és molt important el que estem fent, perquè és el major espai de consens municipal que hi ha al país. Però no en aquest, en el país-país Catalunya, en el país-país Espanya. Consens, que és el que pretenem 36 municipis en diferents escales, en diferents necessitats, i el que pretenem allà simplement és arribar a polítiques de consens que ens permeten a tots, d'una forma desigual, avançar. I crec que això és molt important en què s'està fent. I hi ha una altra reflexió, que és la regió metropolitana. I jo crec que aquí, ara dintre d'uns dies, signarem un acord entre la Diputació de Barcelona i l'àrea metropolitana per concretar i aterrar què vol dir això, en què podem començar a treballar de forma concreta. Probablement el més concret en aquests moments són les polítiques econòmiques, les polítiques que donen aquesta conurbació tan important d'oportunitats de ser un motor econòmic important pels propers anys. Molt bé, doncs moltes gràcies. Alcaldessa. Bé, bon dia a tothom. Quan et toca ser l'última, és complicat afegir coses noves, però bueno, això és el que intentaré ara, una mica complementar algunes de les coses que han dit els meus companys i les meves companyes. Aquí estem representats, com bé deia doncs, la moderadora, realitats urbanes, més grans, més petites, urbanes i metropolitanes des de diferents lògiques de distància, però realitats urbanes. Òbviament, en aquests moments, les ciutats hem d'afrontar, abans l'alcaldessa de Sant Cugat parlava del llindar 2030, no? Hem d'afrontar reptes que ja no tenen marxa enrere. I aquests reptes tenen a veure amb un creixement sostenible. Els desenvolupaments urbans han de ser sostenibles, sobretot des de la triple mirada, i és la que ens toca als municipis encaixar, que és aquesta mirada i aquests requeriments que venen des d'altres instàncies i que tenen una lògica ambiental, una lògica econòmica i una lògica social. Quan parlem de la sostenibilitat social i del seu marc de referència, parlem del títol de la jornada, de les desigualtats, d'aquestes desigualtats que impedeixen o dificulten aconseguir allò que tots i totes volem, que són realitats cohesionades socialment a les nostres, doncs a les nostres ciutats. I aquestes desigualtats tenen factors que es generen aquests contextes, que evidentment la seva expressió és local, però aquests factors no tenen
una realitat estrictament local, sinó que necessiten mirades integrals i necessiten mirades, doncs, evidentment, molt més globals i que, per tant, requereixen el compromís d'altres instàncies institucionals i de l'administració. Per tant, què passa? Aquí, com sempre, doncs, hem de donar resposta a aquesta expressió concreta de les desigualtats en els nostres territoris. Com bé deia també a l'alcalde de Valmont, moltes vegades les nostres realitats són pal·liatives, les nostres respostes no poden ser més que pal·liatives, perquè tenim aquesta necessitat de fer contenció de l'emergència social, i ha quedat claríssim, també ho han comentat els meus companys i companyes, sobretot amb l'impacte de la Covid. L'impacte de la Covid, el que ha fet en l'àmbit, hem dit tots, no?, que a banda de la crisi sanitària hi ha hagut una crisi social i econòmica, doncs evidentment moltes vegades en l'àmbit social i econòmic l'impacte de la Covid el que ha fet és deixar al descobert moltes desigualtats i mancances estructurals que ja existien i que evidentment ara han estat, doncs, molt més visibles i realment molt més punyents en unes ciutats, en uns entorns, que en uns altres, perquè evidentment, com també han dit, no partim de situacions igualitàries ni iguals. Aquestes desigualtats evidentment generen patiment, generen, doncs, situacions concretes a les que hem de donar respostes immediates, però necessiten, com dèiem abans, mirades més integrals. Quan algú parla de les dificultats que tenen molts veïns i moltes veïnes per accedir a un dret fonamental, com és el dret a l'habitatge, doncs la realitat no és local, tot i que evidentment, doncs, en aquests moments és una de les problemàtiques més greus que tenim a les nostres ciutats i que evidentment són els ciutadans i ciutadanes els que s'adrecen als municipis i als ajuntaments perquè hi donem resposta. Nosaltres el que fem és contenir aquestes situacions d'emergència, però necessitem polítiques d'habitatge a nivell global. Ara, doncs, sembla que hi haurà una llei d'habitatge a nivell estatal, doncs és molt important que hi hagin aquests marcs de referència estatals. Com abans parlàvem de redistribució, però també hem de parlar de polítiques predistributives que necessiten canvis estructurals fonamentals, doncs, per donar resposta a aquestes desigualtats. I evidentment nosaltres redistribuirem des d'aquesta lògica que també comentàvem els meus companys, és una lògica de treballar entorns i situacions que puguin generar contextos més igualitaris i que puguin contrarrestar situacions de pobresa i d'exclusió. Dit això, hi ha dues emergències que són òbvies i les que hem d'afrontar clarament dintre d'aquest creixement sostenible, i és l'emergència climàtica i l'emergència social. I l'emergència climàtica i social van de la mà, doncs, aquells barris o més ineficients energèticament per les seves característiques constructives, són normalment els barris, doncs, més pobres i on viuen persones amb situacions de més vulnerabilitat, però situacions, doncs, de pobresa de socials més greus. Llavors, per tant, els enfocs han de ser globals i integrals en aquest sentit. I, insisteix, aquí necessita no solament de governança, sinó de corresponsabilitat institucional. I això, ara fa poc, la setmana passada, justament estàvem amb el primer fòrum urbà, doncs, que es va fer a Sevilla, molts alcaldes i moltes alcaldesses d'arreu, i tots coincidíem amb un element molt important, i és que aquest país necessita un segon nivell de descentralització. Es va fer en el seu moment, doncs, el primer nivell de descentralització de l'Estat a les autonomies, però no s'ha fet i encara està pendent el segon nivell de descentralització als governs municipals. Perquè d'aquella llei que encara existeix i que és el nostre punt de referència, òbviament, la llei de règim, bueno, la llei local, no?, de l'any 85, de base de règim local, doncs és el que marca les nostres marcs de referència, les competències, els instruments, per exemple, doncs, en l'àmbit social, que és tan important, i parlem de desigualtats, nosaltres no tenim competències directes, tenim competències delegades de l'administració autonòmica, amb un instrument que és un contracte programa que normalment, òbviament, no cobreix les necessitats ni s'hi oposa, doncs, els recursos suficients per donar resposta a totes les realitats diverses que ens estem trobant en els nostres municipis. Per tant, necessitem, a part de la governança, la corresponsabilitat interinstitucional de com hem de donar resposta a aquestes realitats i que, òbviament, els municipis, per la lògica de la proximitat, som els que estem al front office, són els que estem donant i interactuant permanentment amb les necessitats reals dels veïns i les veïnes, però necessitem aquests punts de referència i aquests marcs de referència globals per
necessitem també estar en els processos de decisió i de construcció de les respostes, no? Doncs perquè les desigualtats que es produeixen als entorns urbans, que aquí estem representats, doncs, són generades per factors que són doncs, molt més globals i que necessiten de polítiques redistributives, però també de polítiques predistributives. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo crec que en aquest primer torn doncs, ha quedat molt clar, no, les dificultats, no, que té el món local realment per afrontar doncs, aquestes situacions de desigualtat. I crec que també hi ha hagut un cert consens en què són conscients o en què sou conscients de que potser no és el govern que té els instruments més adequats per fer-ho i que tampoc toca. No? Una mica perquè quedi clar, quan jo deia que els governs tenen instruments per poder fer canviar les coses, per la banda dels ingressos, l'impost que té doncs, més potencial, no? Per redistribuir, o sigui, per aconseguir els recursos d'una determinada manera, és l'IRPF. O impostos doncs, que graven el patrimoni i tal. Aquests impostos no estan en mans del govern local. Els que són els municipis més de 75.000 habitants tenen una petita participació amb el que és IRPF. No? Per tant, i amb l'última intervenció m'ho posa molt bé, no? De que estem parlant de que el que regeix el món local és un marc normatiu de fa molts anys i que respon a una realitat que ha estat molt, molt canviant i que els reptes que hem d'afrontar des del món local són molt diferents d'aquells reptes, no? que hi havia quan els legisladors van fer la llei del 85 i la llei de les hisendes locals del 88, que de fet només va ser reformada en part el 2004. Vull dir que hi ha un contrast tan gran, no? Quan en el món autonòmic constantment, ara també tenim un model de finançament que no està tampoc revisat, però hem anat revisant models i en el món local s'ha quedat aturat. Per tant, jo engegaria una segona bateria que hi ha en aquest cas de preguntes i crec que potser per fer-ho dinàmic no cal que seguim un ordre, sinó que vosaltres mateixos, i també convido doncs, els qui esteu a la sala i qui ens escolteu, doncs, m'han dit que em faran arribar les preguntes per streaming, no? Doncs, pel mòbil, doncs, no sé, puguem plantejar qüestions que ens interessa saber, no? de forma directa dels governants d'aquest món local. A mi se m'acut així per llançar, no? I per posar temes. Si bé en la banda dels ingressos hem vist, per tant, que no hi ha uns instruments adequats, algú, em sembla que era l'alcaldessa, que deia, bueno, podem fer tarificació social, sí, vull dir, preus públics, algunes taxes, què en penseu o esteu fent servir també els altres? Jo penso que per la banda de la despesa potser sí que és on, i ho deia l'alcalde Balmont, no es pot, esteu fent més coses que tenen un impacte redistributiu d'igualar oportunitats. Vull recordar que el món local està fent coses més enllà del que la llei els hi exigeix com a fer. Per exemple, les escoles Bressol, que estàveu parlant en la taula d'abans, no? Quan un municipi s'implica en escoles Bressol, ho fa voluntàriament, entre cometes, és a dir, ho fa perquè hi ha una demanda ciutadana, però la llei no li exigeix, li toca a un altre govern fer-ho. Tot això, per tant, està per fer. Em feia pensar quan us escoltava que quasi bé l'eslògan és, bé, bueno, el món local ha fet molt, és el protagonista de moltes de les actuacions, perquè és aquesta administració que ha de donar resposta immediata, però està una mica amb una expressió col·loquial bastant deixat de la mà de Déu, amb un marc legal que no s'adapta prou. Què en penseu de tot això que acabo de dir? Estaríeu d'acord amb que cal realment un canvi del model de finançament local que permeti fer polítiques redistributives? Incloure, llanço, l'IRPF dintre de la cistella, ho dic perquè quan les activitats són de caràcter social, amb un IBI no en tenim prou. Un IBI que es basa en finançar, en gravar la propietat, potser queda curt, no? Si realment volem fer tot això. Per tant, cap a on pensaríeu que hauria d'anar, si tinguéssim una vareta màgica en aquest país i diguéssim ja la reforma del finançament local, quins instruments pensaríeu que és bo? I quins d'aquests podeu pensar que estaria bé que estiguessin en aquest àmbit més de regió metropolitana, i com hauria de ser i com us la podeu imaginar realment per poder fer front a aquestes desigualtats que hi havia. Una sèrie de temes que vosaltres mateixos us agafeu el que us sentiu més còmodes i que ens pugueu explicar com ho veieu. No sé si vol obrir algú foc.
Sí, sí. No, molt bé. Jo crec que l'important és estar viu, perquè clar, aquest tema de finançament portem tota la vida. No? Estem vius i hem fet més coses que mai i continuarem fent més coses. I sempre semblarà que tens pocs instruments i pocs recursos, però Déu-n'hi-do. Poso un exemple. Parlaves de les escoles bressols. El president Aragonès ha dit que els pressupostos per l'any que ve es pagarà i assumirà a la P2. Jo em pregunto, en el preu de Cornellà o en el preu de Sant Boi o en el preu de Sant Cugat? Perquè cadascú de nosaltres tenim diferents places, tenim diferents costos. Això com ho farem? Mira, només poso un exemple. I et sembla una proposta positiva i necessària, no? Que es pugui assumir, de que sigui a partir d'ara doncs, aquesta part de l'educació sigui obligatòria, per tant, tingui un finançament de l'administració que li pertoca. Però les nostres realitats, per sort, són diverses, són asimètriques. Jo a Cornellà he volgut escoles bressols, tinc 5 biblioteques i altres municipis han decidit fer altres coses. Per això he parlat que la política redistributiva es planteja fonamentalment per part nostra en aquestes possibilitats. Ara, què tocaria ara? Bueno, doncs si penseu una mica què es va fer a l'any 80, quan es va tenir la gran crisi econòmica, en els primers governs de Felipe González, probablement hauríem de parlar de fer zones. I aquí sí que hauríem de tenir una mirada de regió metropolitana, on tu tinguis una zona que l'activitat econòmica sigui protegida, sigui impulsada, sigui bonificada per al govern. No per al govern de Martorell o al govern de Sant Cugat, no, no, per fer una política que realment l'instrument que ho té, jo no vull tenir l'IRPF. Això és impensable. El que sí que vull és que hi hagi un govern que es preocupi de que en aquests moments probablement el que tu necessites és combinar i conciliar tots aquests fons europeus que rebrem per estimular i modernitzar tota la nostra activitat econòmica, espero que no per fer rotondes, i a la vegada tu tinguis identificat un territori on dius allà tinc que fer una inversió, una protecció i un nou impuls. No? Jo prefereixo això, francament, que no tot l'altre. Tot l'altre vindrà després. Jo el que parlava abans, i aquí quedo, entre identitat i redistribució, jo em quedo les polítiques redistributives. Jo crec que és imprescindible amb la línia, que hem comentat tots plegats i jo mateixa a l'inici del fet, dèiem, no, que no tots partim del mateix punt de partida, valgui la redundància, i que per tant el tractament tampoc no pot ser igual a tot arreu, és a dir, quan parles de justícia social, quan parles d'equitat, has de tenir en compte d'on parteixes, perquè si tothom li dones el mateix finançament o de la mateixa manera, continuaràs reproduint aquestes desigualtats socials, perquè no partim, no? No som en el mateix punt. I això crec que és imprescindible, perquè tant si parlem a l'àmbit d'àrea metropolitana, com si parlem de regió metropolitana, com si parlem de país, amb tots els matisos dels països que vulguem, que abans deia l'alcalde Balmón, el país, país Catalunya, en el meu cas, o l'estat espanyol, en tot cas, segur que no tots estem en la mateixa situació. I aquest tractament diferenciat és el que crec que trobem a faltar quan esperem de les altres administracions doncs el que els pertoca a nivell competencial, no? Perquè nosaltres anem més enllà, ja no només no és que tinguem prou recursos per fer-ho tot, sinó que hi ha moltes coses que fem que ni tan sols en tenim la competència i ho acabem fent, i això tampoc no pot ser. Per tant, el de la llei del finançament local, etc., també és una constant que potser un dia arriba, però en tot cas ara no la tenim i tenim el que tenim, que és resoldre també els efectes d'una pandèmia, que per si no fos prou també ens ha enganxat amb aquesta diferenciació entre uns als altres i encara l'accentuada més, no? I dèiem, què és imprescindible, no?, per tirar endavant polítiques socials o per intentar redistribuir o per intentar acostar-nos més a la igualtat d'oportunitats? Unes bones polítiques d'ocupació, em direu quines polítiques d'ocupació, tot el màxim que fem en els nostres, des dels nostres ajuntaments, eh? Però tampoc aquestes polítiques poden ser igual per a tothom. Jo així, a nivell de dades, recollint de la meva ciutat, eh? Jo tinc una població activa de 40.000 persones i tinc llocs de treball, 60.000 llocs de treball. Jo tinc un atur estructural que no arriba al 5%, per posar-nos un exemple. Està clar que el meu tractament sobre aquest tema no pot ser el mateix que tenen els altres, però en canvi jo tinc un problema també amb polítiques d'habitatge,
que això tots coincidim, però les meves són diferents segurament també, no? A mi, per exemple, durant la Covid el 2020 han arribat a Sant Cugat 2.000 persones. 2.000 persones amb un nivell socioeconòmic que us podeu imaginar quin és, amb la qual cosa l'únic que estem fent cada vegada és generar un habitatge, habitatge privat molt més car cada vegada, convertint la ciutat de Sant Cugat en una ciutat que expulsa gent perquè no es pot quedar a viure allà, perquè s'està cada vegada elititzant més. Què necessita l'Ajuntament de Sant Cugat? Necessita sòl públic, necessita suport en aquest sentit per poder anar fent molt més habitatge públic. Deia l'alcaldessa abans, parlava de la llei de l'habitatge, no? A veure què ens depara i sobretot a veure quines solucions ens dona les problemàtiques de cadascú, perquè parlem d'emergència habitacional, que això és general, però que és evident que no cada municipi li afecta de la mateixa manera. Per tant, l'àrea metropolitana, deia l'alcalde Balmón, i aquí parlava com a vicepresident de l'àrea, és allò que se'ns sembla més al màxim consens possible entre aquests municipis, però tractant-los des de la diferenciació que tenim els uns i els altres. I aquest és l'esforç que hem de fer. Aquesta és la dificultat que tenim. Ens posem d'acord, tenim un govern, no?, molt, molt multicolor, per tant, treballem cada dia per acostar-nos a resoldre alguna sèrie de problemàtiques, però partim d'una base molt diferenciada. I això hem d'afinar moltíssim a partir d'ara i sobretot amb els efectes de la Covid. Hem de treballar molt fi, hem d'afinar molt el que fem a cada municipi, al territori, perquè si no és que anem legislant d'una manera, anem actuant d'una manera que són, aquesta manera és incapaç de resoldre les dificultats que tenim cadascú al nostre lloc. Imaginem-nos a sobre quan volem parlar a nivell global. Aleshores ja ens explota el cap perquè hi ha una diferenciació tan brutal que no tenim capacitat de trobar aquests punts de comú, malgrat que l'àrea ens hi esforcem, diguéssim. Molt bé, moltes gràcies. Crec que clar, ara estem, ja ens has dit, la Maite, la presentació, tant Martorell com Vilanova i la Geltrú estem fora d'aquesta àrea metropolitana. Per tant, quan l'Antoni ha explicat, no?, el sistema de gestió que porteu des de l'àrea metropolitana, d'aquests 36 municipis que arribeu a un consens, doncs, per les polítiques comuns, perquè n'hi ha, el mateix que ara hem pogut fer, doncs, aquest arc metropolità, amb aquesta, diguem-ne, aquest gran arc al voltant d'aquesta àrea metropolitana, que seria aquesta regió metropolitana que avui al final estaríem parlant, i aquests 5 milions d'habitants que té dintre de la zona territori de país, que diguem-ne que és molt percentatge perquè està molt concentrat. Està clar que no perquè és on estigui més concentrat tampoc s'hagin de posar totes les polítiques, perquè al final estem fent el mateix que ens queixem, els que estem, diguem-ne, més allunyats, o sigui, ja ho has comentat, que Vilanova i la Geltrú és el municipi més allunyat de tot dintre d'aquesta regió, més allunyat i més separat físicament, diguem-ne, i geològicament, perquè la geografia ens posa un massís al mig, i ens posa un massís que, a més de que ens separa del que seria tota aquesta àrea metropolitana, doncs també ens encareix la mobilitat, ens encareix les rodalies, ens encareix els peatges, perquè nosaltres encara en tenim, i encara ens costa vindre a fer aquesta obertura de que tota aquesta població, que diguem-ne que el que seria Garraf, Baix Penedès, serien 175.000 persones, doncs que pugui tenir l'accés a la capital, que és on té els serveis, perquè moltes especialitats mèdiques les hem de venir a buscar, molta oferta cultural l'hem de venir a buscar, doncs ens costa 7 euros anar, 7 euros tornar. I això ja s'està aïllant, que no pots tenir un punt de sortida igual, perquè aquestes persones, per fer el mateix que fan la resta de l'àrea metropolitana, doncs no ho poden fer perquè han de començar-hi a posar diners, i en un territori doncs, que també hi ha una concentració a dia d'avui de més precarietat econòmica, perquè la gent ha sortit de les grans metròpolis, per què? Perquè anaven pujant els preus d'accés a l'habitatge, el gran problema de tot arreu, i han anat fugint, han anat fent créixer municipis que, com ha explicat abans en Xavier, no estan preparats, i ens hem trobat que ara tenim unes densitats de població superiors als serveis que realment podem estar donant. I sabem que això, el tema dels ingressos, sempre anem amb un desfàs, la Mireia ho ha dit, no? L'INE va tard. A l'INE va tard, sempre se'ns donen els recursos per les estadístiques de població que tens bastant endarrerides. Nosaltres encara constem com 67.000 i poc, quan ja fa temps que hem passat dels 68.500. Però seguim percebent doncs, totes les situacions, i això passa a tots els municipis, passa a totes les comarques. Crec que no es tracta de centralitzar amb uns nous impostos, amb una regió metropolitana, perquè el que s'ha de fer és
cada territori i descentralitzar els governs que arribin realment, si s'han de desenvolupar aquestes vegueries, i que arribin als llocs on han d'arribar des de govern les polítiques del govern. O sigui, abans l'Antoni m'ha fet molta gràcia això de les escoles bressol. Jo tinc entès, ara ja t'ho parlo com a Federació de Municipis, tinc entès que és la família, la part de la família és la gratuïta, en la qual d'aquests 3/3 que tenien partits, l'administració local seguirà pagant 1/3 i la Generalitat farà 2/3. Pagarem el mateix pagarem. A nivell municipal. Però el moment també de fer aquestes polítiques, evidentment, si les fan directament a les persones, ja estan fent polítiques pels nostres veïns i veïnes, però sempre amb la participació del món local. Perquè crec que ningú més que el qui està al capdavant amb aquesta obertura, amb aquesta primera porta, finestra que ha dit la Lluïsa, coneix més que les necessitats del territori, coneix el territori i les persones del territori. I si no sabem gestionar directament aquests recursos a on calen, no podem ni redistribuir ni equilibrar. Moltes gràcies. Alguna altra? Sí. Bé, deixeu-me dir que jo estic molt d'acord amb el que deia l'Olga ara i també amb el que deia el meu amic Toni en quant a les oportunitats. Jo crec que hem de tenir la mirada més posada en generar oportunitats. Aquesta és una terra d'oportunitats i el que a mi particularment em preocupa és que en la darrera dècada el gruix de la població ha perdut molt poder adquisitiu. És a dir, una família clàssica amb els diners que ingressava fa 10 anys, podia fer moltes més coses de les que pot fer avui. Tenien la mateixa feina i un salari semblant perquè el poder adquisitiu ha mermat. I jo crec que falta que, com deia el Toni, doncs que tinguem una mirada posada en que aquesta zona és una zona d'oportunitats, que es pot generar molta més activitat i es poden generar moltes més oportunitats de les que generen, i que malauradament, i probablement per una certa inestabilitat política, que això també és així, doncs en la darrera dècada doncs, aquest país que sempre estava a l'avantguarda, doncs, si revisem les dades de PIB per càpita dels darrers 10 anys, veurem que hem perdut alguns graons. I per tant, això és important i això incideix directament en que hi hagi desigualtats, efectivament. I jo també estic d'acord amb el Toni en que no és qüestió de que ens cedeixin una part de l'IRPF a nosaltres, no cal. És a dir, nosaltres el que ens hem de finançar són aquells serveis que prestem de manera correcta, que per cert, en prestem molts més d'aquells que la norma ens diu que hauríem de prestar. I a més, a vegades quan ens queixem ens diuen, bueno, això ho feu perquè voleu, no, ho fem perquè volem, no. Perquè com hem dit sempre, doncs nosaltres som la primera porta on el ciutadà truca. I evidentment, entre altres coses, nosaltres estem per ajudar amb aquella gent que més ho necessita, només faltaria. I per tant, aquí truquen i aquí van a buscar, quan tenen algun problema, doncs és l'alcalde, alcaldessa, regidor, regidora, és a dir, al seu ajuntament. I és clar que fem coses que probablement no ens toquen, però és que si no les féssim nosaltres no les faria ningú. I per tant, per això les fem. I jo crec que quantes més en fem, millor. I aquests serveis els hem de poder finançar de manera correcta. Però més que, i també ho deia la Lluïsa i el Toni, no? Més que fer polítiques redistributives, nosaltres fem polítiques de combat. És a dir, hi ha gent que, com deia el Toni, té molta raó, no vulnerables, no, realment pobres. Diem les coses pel seu nom perquè els eufemismes els fem servir molt en política i a vegades val dir la cosa pel seu nom. Gent que són pobres, que estan allò per sota dels umbrals de la pobresa i que els hem d'ajudar, només faltaria. Però aquí tots fem uns esforços sobrehumans, tots els ajuntaments, cadascú el que pot, uns faran probablement més, uns altres menys, però em consta que tots i de tots els colors polítics fem el que podem per precisament ajudar amb aquells que més ho necessiten. I per tant jo crec que això només ho podrem salvar si generem noves oportunitats. I què vol dir generar noves oportunitats? Doncs fer polítiques per activar l'economia, és a dir, per generar activitat econòmica, per generar oportunitats. Polítiques tan importants com les infraestructures. Com, i això m'ho comentaven l'altre dia gent d'altres parts de l'Estat, és que en Catalunya cuesta mucho invertir, es muy complicado. I efectivament és cert. És a dir, a vegades nosaltres mateixos ens anem fent la traveta i ens anem tirant trets al peu. I és cert que tenim una legislació, una normativa molt complexa a l'hora de tirar endavant projectes importants que poden generar activitat i ocupació. I això ens passa també. Però la conclusió és aquesta. En la darrera dècada hem perdut molt poder adquisitiu, el gruix de la població. I deixeu-m'ho dir, perquè jo crec que és important que també surti
el fet de que tenim probablement la generació jove més preparada que hem tingut mai i més precària i precaritzada que hem tingut mai. I això probablement no ens toqui als ajuntaments, però sí que hi hauria d'haver un gran consens de país per analitzar a fons aquest tema. I volia afegir... Sí, doncs aquí parlàvem de desigualtats, una mica, òbviament, estan d'acord amb la majoria de coses que han dit els companys, i també parlàvem d'oportunitats, hem de parlar d'igualtat d'oportunitats i d'equitat. No, moltes de les realitats urbanes que tenim aquí, doncs unes més doncs en diferents lògiques, hi ha un continu urbà. El que no pot ser, a part de les nostres preocupacions com a administracions locals, que com dèiem, òbviament hem de donar respostes a aquestes necessitats reals, per tant més competències amb més recursos, perquè som els que finalment doncs donem respostes i som els que primers detectem els canvis socials, les demandes i les situacions que s'estan produint. I ara, per exemple, amb la Covid dèiem, han sortit o han aflorat noves realitats a les que, òbviament, també hem de donar resposta. El que no pot ser és que els ciutadans i ciutadanes percebeixin que en funció de si viuen aquí o viuen allà tenen més o menys recursos o menys serveis i tinguin una sensació de discriminació doncs, territorial. Això és una de les altres coses que hem d'abordar. Perquè, clar, òbviament que cada municipi és diferent. Òbviament que tenim realitats socioeconòmiques, socioculturals, socio... de tot diferents. Però hem d'envetllar doncs perquè, per això, perquè necessitem un tractament amb mida en funció d'aquestes realitats per compensar aquests desequilibris territorials, perquè després la percepció és aquesta, és que si visc aquí doncs tindré no sé què i si visc allà no. I llavors hi ha aquesta percepció d'agravi comparatiu en funció d'on visc. I això no pot ser. Això és una de les lògiques que hem de trencar. I per tant hem d'apostar per donar aquestes respostes equitatives, respostes d'igualtat d'oportunitats, respostes doncs, que treballin des d'aquesta lògica redistributiva en aquest sentit, però això requereix un cop més, insisteixo, un treball coordinat i col·laboratiu interinstitucional. Això els ajuntaments sols no ho podem fer, és impossible. És a dir, nosaltres, òbviament, que necessitem aquestes, fem més del que ens toca, i ja no per nosaltres, el de les competències és una cosa que bueno, ja la tenim més que superada, perquè estem donant resposta a necessitats reals i necessitem recursos per fer-ho. Però a banda, necessitem coordinacions i mirades més integrals, perquè hi ha coses que no podem ni hem de fer sols. És impossible. Lògiques econòmiques, lògiques doncs, habitacionals, el tema de l'habitatge, lògiques ambientals, ara hi ha molts requeriments vinculats al tema doncs, de la sostenibilitat ambiental i té a veure amb el transport, amb la gestió dels residus, amb moltes coses que des de la lògica local, que òbviament fem i farem, no ho podem fer sols. És impossible. I en l'entorn metropolità en què ens movem, més enllà de que siguem a l'arc metropolità o l'àrea metropolitana, òbviament l'àrea metropolitana té doncs, aquest govern doncs, que surt del consens dels municipis que formem part, doncs clar, hi ha aquesta mirada, formem part de la Gran Barcelona, sí, és veritat. Per una banda, els municipis, un municipi com a Sant Boi, un ajuntament de 84.000 habitants a 15 minuts de Barcelona, òbviament ser la Gran Barcelona ens beneficia, perquè ens beneficiem també de les lògiques de la marca Barcelona. Però després no podem quedar diluïts i hem de posar en valor quines són les nostres peculiaritats i les nostres singularitats com a territori que portarà i sumarà al global. Per tant, necessitem aquests dos nivells de funcionament i de coordinació. Un marc de referència global on tinguem mirades doncs, estratègiques, però per altra banda, després hem d'aquestes mirades estratègiques que han de treballar des de la desarticulació de desigualtats, des de generar oportunitats i igualtat d'oportunitats i potenciar la equitat territorial i social. Per altra banda, després necessitem, evidentment, els TUMs locals, perquè són realitats diferents. I ja no solament entre ciutats, sinó dintre d'una mateixa ciutat, has de fer un TUM de barris. Després, dintre de la mateixa ciutat, has de treballar des de la lògica de la proximitat a la realitat vital més immediata de la vida quotidiana, que són els barris. I això no ens oblidem. Doncs que també necessitem aquestes polítiques de regeneració, de rehabilitació de barris, que, per exemple, és una de les lògiques que ara s'ha de posar sobre la taula. Per tant, jo crec que hem de treballar des d'aquesta doble escala, que ha d'estar absolutament interseccionada, i que és la global i la local. Molt bé, doncs moltes gràcies i si els sembla podem aquest últim quart d'hora que ens falta obrir un torn no, de possibles qüestions que puguin venir de la gent que ens acompanyeu. Jo n'acabo de rebre una a través del WhatsApp, per tant penso que deu ser d'alguna persona que ens està seguint per streaming, que diu així: si les administracions locals no tenen la capacitat per fer polítiques amb efecte redistributiu,
quins mecanismes creieu que hi ha per trencar aquesta dinàmica de persistència i de permanència de la vulnerabilitat i la desigualtat? A qui li correspon, per tant? Bé, quasi bé és tornar, no? Crec que no sé si algú s'atreveix a fer un resum. No, és que, a veure, la primera política redistributiva és que tothom tingui un treball digne. Exacte. Clar, igualtat d'oportunitats. Parlem de sostenibilitat ambiental, però mai parlem de sostenibilitat social. Es vol enfrontar medi ambient amb creixement. Crec que és un error. Hi ha gent en aquests moments, respectablement, que parlen de decreixement. Que ja sàpiga que els nostres territoris sense creixement nosaltres no estaríem aquí. I és evidentment que el creixement no ha de ser depredador. El creixement ha de ser reparador, ha de ser redistributiu, ha d'equilibrar un territori. Però sense treball no hi ha dignitat. No és possible poder assolir altres coses. I el que fan els nostres territoris és generar totes aquestes capacitats i qualitats per poder tenir totes aquestes inversions. Ojalà visqués un altre tipus de món. Però no és així, no? Parlaven abans, per exemple, escala metropolitana. La meva família paga l'àrea metropolitana des del punt de vista de fiscalitat metropolitana en el rebot de l'aigua i en el tribut metropolità. Exactament, són 4 membres pagant cada mes 2,5 euros. I rebé algo que si ho tinguessin que fer l'Ajuntament de Cornellà tindrien que pagar 300%, 400% més car. El tribut metropolità, que és el recàrrec sobre l'IBI, només ho paga aquests valors catastrals que estan per sobre de 72.000 euros. Vull dir que a la meva ciutat hi ha moltes ciutats i hi ha molta gent que no m'ho paga. Una gran part de la composició de qui paga la fiscalitat metropolitana són les grans infraestructures que tenim al territori, també. Això està passant, això sí que és redistribució. I això sí que són polítiques d'equitat. Perquè després el destí són eliminació de residus, mobilitat. Quan parlem de la regió metropolitana, hi ha una cosa que és important, la seva mobilitat. Quan nosaltres hem pensat en el creixement del metro, només hem pensat en Barcelona i 4 estacions més. I no hem pensat en Renfe, en Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Tota aquesta realitat la tenim que continuar treballant, perquè la mobilitat serà molt important en les dinàmiques que s'han produït als nostres territoris. Qui ha expulsat més gent dels nostres territoris? L'habitatge. El preu de l'habitatge, no la fiscalitat. Aquesta és la realitat que tenim a dia d'avui encara. Molt bé, si algú vol afegir alguna cosa més, no sé si m'arriba alguna altra. Només, sí? Només per complementar el que deia l'Antonio i a la pregunta d'aquest senyor. Sí. Parlàvem del tema de la sostenibilitat social, òbviament, el que dèiem, el desenvolupament urbà ha de ser sostenible amb aquesta triple mirada i han d'anar equilibrades la sostenibilitat econòmica, la social i l'ambiental. És a dir, si no, difícilment podrem aconseguir aquesta lògica d'igualtat d'oportunitats de la que estem parlant. Per tant, és aquesta mirada amb la que hem de treballar. I sí que és veritat, els municipis som els que detectem les necessitats a primer nivell, però ja no solament els dels ciutadans i ciutadanes, sinó els del teixit productiu que està als nostres polígons, o el del teixit comercial, o altres agents socials i econòmics que treballen als nostres territoris. Per exemple, una de les coses que podem detectar en aquests moments, ho deia l'alcalde de Martorell, és que hi ha sectors que estan creixent i que, per exemple, necessiten professionals especialitzats que no tenim. I això vol dir que hi ha algú que té la competència i ho ha de fer, d'oferir una oferta formativa adient perquè hi hagin aquests perfils professionals que després tindran possibilitats d'ocupació, però no solament estem treballant parlant del treball com a element de dignificar i no solament dignificar, sinó de garantir recursos i necessitats i drets, sinó que, òbviament, tindrem un sector econòmic que podrà créixer en millors condicions al nostre territori. I, per tant, com dèiem abans, tot està vinculat i hem de tenir aquestes mirades integrals, però hem d'apostar per això, és a dir, perquè aquesta, d'alguna manera, les administracions locals són els termòmetres, els que podem detectar de forma precoç els canvis socials, les necessitats reals. I per això necessitem aquesta lògica de coordinació, de treball conjunt a nivell interinstitucional, perquè això s'ha de tenir en compte a l'hora després de planificar, de decidir què hem
de fer i els municipis hem de participar d'aquestes decisions, no per res, sinó perquè tenim aquest coneixement molt més exhaustiu i podem anticipar-nos a una sèrie de situacions. Jo crec que necessitem aquesta mirada, insisteixo, més integral, perquè aquest desenvolupament econòmic, que òbviament no ha de ser incompatible amb la lògica ambiental ni i ha de ser absolutament compatible amb la social, necessita també del treball conjunt a tots els nivells. Molt bé. Jo no veig cap aixecada. No sé si serà molt agosarat amb els 7 minuts que ens queden de llançar una última pregunta que se m'acut en vistes a el que esteu dient, però molt ràpidament i donaríem per acabat. Estava pensant si estaríeu disposats a perdre una certa autonomia tributària a favor d'un govern metropolità que pogués fer les coses des d'aquesta visió més col·laborativa, més coordinada. Fins a quin punt des dels municipis estaríeu doncs, disposats a fer això? Ah, des del punt de vista acadèmic, sí. Des del punt de vista real, nosaltres portem 30 anys per arribar on hem arribat. Les nostres bases catastrals entre Sant Boi i Cornellà no són les mateixes. Les nostres actualitzacions catastrals, cadascú de nosaltres ha decidit per conveniència conjuntural, política, electoral, pullo o no pullo. Jo vaig entrar d'alcalde, m'esperava un any per les municipals verdes que se pullava la base catastral i tothom del meu equip em deia que això era un suïcidi. I vaig anar a una campanya electoral dient a la gent que li pullaria i incrementaria els impostos. Perquè el que tu no pots dir a la gent és que tu tindràs més coses si seran més barates. Però això costa. I a mi ja m'agradaria tenir una única base catastral metropolitana. En aquests moments, l'Agència del Catastre i en Espanya s'està treballant en un tipus d'actualització, no? Diuen, més homogènea, bueno, ja ho veurem, no? Però és complicat, perquè clar, ara, acadèmicament, des del punt de vista d'un document, sí, formalment, sí, jo estaria disposat. Uh-huh. No sé si els altres el comparteixen o... Ara, el govern de l'àrea metropolitana, crec que en el fons, la Unió, com ha comentat abans l'alcalde Martorell, el fet d'haver fet aquest arc metropolità és perquè el treball en xarxa de diferents municipis, evidentment, han de fer avançar els propis municipis. No és per posar filtres, no és per posar pegues, i si és la via finançament, és via un impost a l'àrea metropolitana, com podria ser aquest arc metropolità, o qualsevol àrea, regió que es pogués organitzar, crec que el que hem de buscar no és la fiscalització, la tributació, perquè si no sempre és igual, volen fer pagar? No. No crec que cap d'aquests municipis volem fer pagar, sinó que és en pro de tots aquests municipis i, a més, és del punt d'igualtat de totes les persones d'aquests municipis que es puguin teixir doncs, com ha fet des de l'àrea metropolitana, que han fet aquest transport, que han dotat, diguem-ne, de serveis que, si no, difícilment, com a municipi propi, l'alcalde ho ha comentat, 4 persones, 2,50, no podrien tenir aquest servei si no formessin part d'aquesta xarxa de municipis. I, en el fons, crec que tot el que ajudi a avançar en els municipis cooperant entre ells, que és positiu. És positiu perquè és igualitari. Sí, jo que... Ah, perdó. Ah, només afegir que si no tenim aquesta visió estratègica de la Gran Barcelona com a una entitat metropolitana potent dins el món, perquè el món és global, doncs ens perdem oportunitats. És a dir, Los Angeles té 60 quilòmetres de costa. I per tant, tota la conurbació urbana de Los Angeles, com a les grans ciutats, en aquest cas és Califòrnia, però ho trobaríem a pràcticament totes les ciutats importants del món. Per això hem de tenir visió estratègica i de conjunt. I si ens dius als municipis si estarien disposats a cedir part de les nostres competències i sobirania a l'hora de... Doncs jo crec que si tinguéssim una resposta conjunta en quant a òrgans de governança, no crec que ningú hi posés cap problema. Jo crec sincerament que la metròpoli, amb entesa com ara estàvem comentant tots, ha de ser una realitat territorial, econòmica i social que ens serveixi per afrontar aquests reptes de caràcter molt global, que ho són, que són globals, però després també que tingui aquesta diversitat amb la que tots hem coincidit, perquè és evident que al punt de partida la realitat socioeconòmica diferenciada entre uns municipis i els altres ens permet
amb més facilitat o menys arribar a aquests objectius. I la Covid també, en tema de crisi sanitària, també ho ha posat com una realitat, no? S'ha agreujat molt més en aquells municipis que ja partien d'aquesta situació diferenciada. Per tant, crec que hem de ser capaços de fer-ho, perquè el nostre és un territori molt divers i, per tant, aquestes grans metròpolis que serveixin per tothom igual, el que deia jo al començament, aquí ens cal una metròpoli molt policèntrica que tingui aquesta diversitat, que la tenim en el punt de partida, perquè són molts ajuntaments diversos, que ja tenim les nostres pròpies realitats municipals i crec que tenim els instruments perfectes perquè això pugui funcionar. Per tant, diguéssim que ara el que ens cal és tot això que hem demanat avui als alcaldes i alcaldesses. Crec que amb això tindríem el resum del que hauríem d'enviar no? a qui sigui per dir-li aquesta és la recepta, escolta, posem-nos-hi ja. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo no sé si en dos minuts que ens queden jo sóc capaç de fer doncs, un corol·lari de tot això, no? Però jo potser sí el que destacaria per tancar algunes de les paraules que s'han anat repetint, no? En primer lloc, jo crec que ha quedat clar que la definició per les alcaldesses i els alcaldes que ens acompanyen de què és fer redistribució, jo crec que hi ha hagut un consens en què tenen al cap igualar oportunitats. Per tant, aquesta seria la definició dels nostres alcaldes i alcaldesses de què entenen per al principi d'equitat, que ja és molt, eh? En segon lloc, jo crec que ha destacat i s'ha anat repetint el tema diversitat, heterogeneïtat, és a dir, la constatació de que el territori és divers, que les necessitats són diverses i que, per tant, potser ens calen instruments diferents per fer front doncs, també a unes realitats que són també diferents. El tercer punt que jo m'he anotat, que anava repetint i que per mi ha estat un bany de realitat i crec que és d'agrair i que per això es fan aquests actes, s'ha repetit que, mira, el que realment fem, ens han vingut a dir, és afrontar situacions difícils. No ens plantegem si ens toca o no fer-ho i si tenim potser els instruments adequats per fer-ho. Jo crec que s'ha posat de manifest una vegada més, no?, aquesta voluntat aquesta consciència, no?, que tenen els nostres governs locals de que són aquesta administració que tothom té al cap quan té un problema. I, per tant, és la primera porta que va i, per tant, ens trobem amb això i ho fem. Deia polítiques de combat, eh? Per tant, el que s'està fent doncs, és afrontar-ho amb el que es té. I en quart lloc, jo crec que ha anat sortint molt, i això em porta doncs, a el que volíem reflexionar, la necessitat de col·laborar, de coordinar. Això també ens ho expliquen els manuals, que en un estat on hem decidit que tot allò que ha de fer el sector públic no ho faci un únic govern, sinó que ens ho repartim, hi han d'haver, fins i tot crec que l'alcaldessa parlava, espais físics de presa de decisions conjuntes, de coordinar-nos i que per tant jo crec que ha quedat demostrat en aquest cas que un govern metropolità, ja sigui d'una àrea o d'una regió metropolitana, té molt sentit i que fins i tot que ja és molt estarien disposats a perdre part de la seva autonomia tributària perquè aquest govern doncs, pogués ser. Això és tot, moltes gràcies i també les dono amb la veu dels qui heu estat aquí. Jo crec que ens heu aportat molt, almenys jo he après, i bueno, agrair-vos als organitzadors haver pensat en una taula com aquesta i a vosaltres que ens heu acompanyat aquí. Moltes gràcies i molt bon dia. Molt bé. Molt bé.